Benvinguts a l'epíleg dels Maxtagots, els defensors de Vindur. No farem resum, perquè si heu arribat fins aquí és perquè ja sabeu de què va tot. I si no, el capítol 1 el teniu penjat a YouTube. I anem a saco, perquè la nit cau freda sobre Vindur, amb un vent ferotge que embolcalla la ciutat suspesa entre els núvols i penya-segats. Que bé, més que una ciutat sembla un petit poble, ja que la densitat de població aquí a Vindur ja sabeu que és baixa. Però ara mateix estem de nit i aquest vent porta una sensació... és un vent fort, però porta una sensació de calma, diguem. Mentre la lluna banya els prats turqueses, en la llum etèria d'aquesta lluna, gairebé massa vella per ser real. I tu, Satan, et trobes sol al balcó de Casa Laguira, on us esteu hospedant aquesta segona nit. Gràcies pel follow, Ricard. Tots els altres dormen. Tu, però, no pots dormir. Doncs la teva ànima, antigament marcada per l'ombra d'Asmodeus i ara consagrada a ella, la dama de la mort, es remou dins teu. A la mà tens el penjoll del Mascofius. O sigui, el penjoll que el Mascofius et va donar la nit anterior. És un objecte menor als ulls dels ignorants, però tu saps que amaga poder, destrucció i final, perquè qui se'l posi morirà. I no hi ha marxa enrere. El pes fred del metall et crema la pell. En què està pensant el Satan? Sí, va agafar el penjoll amb ganes de penjar-se'l. Ei. Fes una tirada de percepció. 22. T'has adonat com algú silenciosament, simplement per el silenci de la nit, ha sortit al balcó amb tu i quan et gires veus a la Viu. Fes-me una tirada de primeres intencions, Viu. Ara mateix no porta l'armadura perquè era mitjanit i porta els cabells sueltos i moguts per aquest vent tan fort. 9. Quan? 9. 9? Vale. No pots arribar a saber per què està allà, però algú et diu a la mirada del Satan que... O sigui, no ho saps del cert, però intueixes quines són les seves intencions amb aquest penjoll. I us veieu. I és aquí, tu també. No puc dormir. I tu? Què et deia la carta? Em deia que li soc més útil viva que morta i que el pacte s'ha complert. Eriguira va morir i després no va morir. I ara la meva ànima és una part de mi mateixa. I diu que... La teva ànima? Sí, com ho has dit, Carla? Que... Sí. La meva ànima no és meva. Vale, i què és? D'en Brinker? O... Bueno, en última instància suposo que d'Asmodeu. I què penses fer amb això? La veritat? Mentre em deixi corretejar per baix, penso protejar-lo tot el que pugui. Asmodeus. Sí, bueno, Asmodeus. No tinc res personalment contra ell, contra en Vinker. Doncs, bueno, realment tampoc tinc res contra ell, però el que no faré serà resignar-me a morir i anar-me'n a l'infern. Ja, però no crec que hi puguis fer res, tampoc, no?, contra Diablo. Per què? Vull dir, ja no tens ànima. Però estic aquí. Sí, tots estem aquí.
he estat pensant en suïcidar-me. Però crec que de moment, mentre no sigui un perill per vosaltres, no ho faré. No ho Tu per sé, què no pots jo dormir? també... Què? I tu per què no pots dormir? No, jo m'anava a suïcidar, per això li vaig agafar el penjoll anant unes Molt bé. poques. Era... Sí, no, ja que he sigut franca. Vull dir, no sé, jo crec que amb la carta en Brinker m'ha demostrat ja no hi ha res a fer, en realitat, aquí. Per què? Jo no tinc aquesta... Jo no crec que només pel fet de no fer-vos mal o de... Jo mai hagués entregat la meva vida o la meva ànima com vas fer tu per salvar la resta del grup, coses d'aquest estil. I ara que ja has fallat els models, vaig fallar el meu primer déu i ella és com absolutament com si no existís. Llavors, la vida meva entregada a la fe ja no té cap mena de sentit al final. I per què has de tenir sentit la teva vida si, vull dir, en plan, pots tenir sentit a la vida més enllà dels déus. No? No sé, no ho he fet mai. Sempre he estat entregat a servir un déu. O a servir amb els meus propòsits, però sempre en la lògica dels déus. I ara he descobert Saps què déus no tenen res a fer-hi, tampoc. Saps què penso? Que si no tenim res a perdre perquè ja ho hem perdut tot, llavors per què no arriscar-nos i aprofitar la nostra vida? Clar, però per què? Aquí, què tens ganes de fer? Ara mateix, posar-me el penjoll. Vale, intento prendre-li el penjoll de les mans, molt ràpid. No, tampoc m'hi oposo, eh? Vale, doncs li agafes. Vale. Sí, sí. Si mai vols morir-te, ho pots demanar i jo faré que sigui ràpid. Era per aprofitar també el penjoll que el portem arrossegant durant molt de temps i amb Mascofius no veig capaç de fer-lo servir mai. Però a qui li posaries? Qui li posaria? A qui li posaries aquest penjoll? A molta gent. I Però crec que l'única persona que podia era a mi mateix. per tant, jo no tinc res més a perdre. Tu dius que tampoc. A qui vols que li posem aquest penjoll? Molta gent. Suposo que en Brinker ara mateix. Però no crec que puguem mai. A la seva carta em deia la seva direcció actual. És Viu, no poder... Telduar, carrer Juraments, número 17. Saps què em deia també a la carta? Què? També em deia que tu acabaràs a l'infern, com jo, que els dos acabarem a l'infern, però que si em porto bé ens podrem veure de tant en tant. Allà. No et fa venir ganes una mica més de posar-li el collaret? Sí, ganes no me'n falten. Però que jo no vull anar a l'infern i sabent que hi he d'anar, tampoc cal esperar tant de temps. Jo també hi hauré d'anar. Sabent que hi hem d'anar, aprofitem que estem aquí i que encara no estem allà. Matem en Brinker? No crec... Bueno, Matem en Brinker, matem a Sharasak, no sé, matem els elfs que estan fent que aparegui una boira i que morin centenars de persones innocents. No sé, estem vius, aprofitem-ho. sí. Vull dir que sí que és una opció, però
que no sé de què servirà, però sí, suposo que hi ha molta feina per fer. Per què dius que ella... Perquè vull dir, ella no dona respostes a cap de les coses que necessitem. Amb Asmodeus era molt diferent, al final. Asmodeus donava un objectiu clar. Podia estar equivocat o no, però et donava unes consignes a seguir. I que potser el seu és no necessitar-les, però jo mai he sigut capaç d'això. I ella és com si no existís. Benvingut a la vida dels agnòstics. Ella, la vida dels buits. Sí. I agnòstics, no ateus. Bueno, però no entrarem a discutir això. Sí. Pot ser interessant El que no sé... intentar-nos com a mínim venjar. Bueno, O... venjar, fer-li un bé en aquest món, no? Sí. No sé, tio, acabem de matar un drac, acabem d'evitar que destrueixi Vindur. I amb un propòsit i l'hem complert i som superforts. Sí. De fet, tot ja estava escrit que passaria així. O sigui, que tampoc és que haguem influït tant. Vull dir... Això ens treu mèrit, això. Com funciona? No ens treu mèrit, però que ja se sabia que hauria de ser així. Però està bé. Potser està bé explorar també què ens espera a la vida en si mateixa. Potser això és una prova d'ella. Provar la teva fe. Bueno. O no. I potser és irrellevant si ho és o no. Potser sí. Vale. No me'l poso avui, però me'l quedo jo, Penjoy. No. Bueno. Quan el vulguis me'l demanes i te'l donaré. Però mentrestant el guardaré jo, que si li hem de posar en algú, crec que sóc més ràpida que tu. Sí, amb això no n'hi ha cap dubte. Però et prometo que si me'l demanes, el donaré. Val. I jo intentaré no haver-te de demanar ràpidament. No sé, crec que els collarets de l'amistat que us vaig regalar són molt més bonics que aquest collaret. Ai, sí, són preciosos, viu. Sort aquests collarets. Bé. Doncs... Podem esperar demà i parleu amb els altres. Sí, que passa que tampoc en tinc ni idea de què voldré. I més si Lady Gira, al final, tampoc ànima, vull dir, l'única persona normal en aquest grup serà en Mascofius, i ve d'un altre món. Vull dir, tu no tens ànima, jo estic condemnat a l'infern, Oren ha marxat i és pràcticament immortal o algú que traeix o ignora totes les lleis de la vida i la mort, i Gira tampoc té ànima. Que per ser un grup d'herois ho tenim una miqueta complicat. Has dit que Gira tampoc té ànima? Va morir i la va entregar o... No. No. Vale, clar, vale. Sí, vale. I per això... Vale, ja ho entenc. Sort que ha sigut ella, perquè arriba a ser un puto zoc a la palma i em quedo sense ànima per culpa seva, saps què vull dir? Sí, hagués sigut una putada, la veritat. Una desgràcia. M'hagués fet molta ràbia, la veritat. I per això vaig intentar eliminar del llibre, però no va funcionar. Ja, era una bona idea. Sí. Bueno, ara espero que estigui bé igualment, Vull dir, no és que tingui res en contra seu, però, bueno, prefereixo haver donat la meva ànima per Lady Gira que no pas per en Zoc. No, sí. No sé en quin moment vam deixar que en Zoc s'impliqués tant, tampoc. Bueno, en el moment que vaig fer el tracte, dient els Maxtagots, en comptes de dir Mascofius, en Zatan, l'Oren i la Gira. I el Brinker va considerar que
bueno, no sé, va fer una entrevista o alguna així i va considerar que els Maxtagots formava part en foc dels Maxtagots. Ja. Bueno. No sé qui li No farem havia més fet aquesta pactes. entrevista. I una cosa, i tu has fet un nou pacte o senzillament ha sigut en Brinker que t'ho ha permès? Literalment diu t'he deixat viure perquè morta ets un tràmit i viva ets una possibilitat. Vale. Serà l'error més greu. Serà l'error més greu que haurà comès mai. Confio molt en tu, Viu, però no ens veig en corda... O sigui, no ens veig capaços de poder vèncer Brinker, si més no ara. Ets molt pessimista. Sí, diguem que ara mateix sí. Però està bé, tens raó al final. Gaudim de la victòria. Sí. I aquest collaret, si en Brinker m'obliga a fer alguna cosa que jo no vulgui, entenc que també em serà útil. Sí, bueno, no crec que puguis triar, tampoc. No? Però bueno. Ara et ve parlar. Vaig a dormir. Molt bé. Doncs... I li faig una abraçada a en Satan. Jo també abraço la Viu. Sort que han parlat, diuen al xat. Bé. Doncs us aneu a dormir. I l'endemà, el sol entra tímidament pels finestrals de casa de la Guira. L'aire a l'interior és càlid, carregat de l'aroma suau de pa acabat de fer, infusions d'herbes dolces i mantega fosa. A la cuina, la taula està parada amb una cura tan precisa que sembla un ritual. Plats de ceràmica blava, fruita de colors estranys, tasses amb fang, amb noms escrits en aurà. En un hi posa Guira, en un altre hi fica Urri. Són unes tasses que vau fer de petits, amb l'ajuda de la Eli, qui sempre us ha cuidat. La Eli, que el dia anterior us va embolicar amb mantes perfumades i us va rentar les ferides. Va pentinar els cabells de la Guira, com quan era petita, i us va oferir un bol de brou a tots, que mentre us deia que cura més l'ànima que el cos. I ara, al matí, damunt de cada plat d'esmorzar, hi ha una carta, petita, plegada i posada amb cura. I molt a poc a poc, mentre us desperteu i entreu a la sala tots junts, cadascú té una carta davant del seu plat. Són cartes escrites a mà. Joder. Cartes, tio. Sí. I us les vull passar d'un en un, d'alguna forma, ho tinc escrit en text, així que si us ho passo per WhatsApp us va bé? Sí? A tots us va bé, els quatre? Però a la Cèlia potser no, perquè em sembla que està... Per què? Perquè no estàs amb el mòbil posada? No. Estic compartint datos del mòbil. Algú... Escolto repetit algú, crec. Pot ser? Ah, no. No, ja està. Sí, una mica s'ha fent a tothom, eh? Sí. No? Ai, no, ara em sento, no? Jo sento bé, ara mateix. S'ha passat per WhatsApp a tots. Ai, merda, m'he equivocat. L'he enviat a un altre Martí. Martí del Lliri. Perdó, Martí. Llavors no passa res. Perdó, estic demanant disculpes, ja està. Vale, Martí Abril. Bueno, no ho compartiré amb la gent que ens veu, perquè ja ho rolejareu vosaltres. Ai, Guira estava buscant, saps? No, estava buscant a un contacte que es digués Guira, saps? Guira. Quasi. I em falta la Viu. Aviam... Vale, doncs ja ho teniu tots. Oh! No.
Jo ja me l'he llegit. Vale, bueno, ja que mentre els altres acaben, ves descrivint com va el Mascofius vestit i quin aspecte fa, després d'un dia de descans, i quina reacció té al llegir la carta, si vols. Vale, amb Mascofius, descaradament i en clau de descans, després de tota aquesta batalla tan trambòlica, la lluita contra la Evil Gira, la lluita contra el drac, les cartes que van arribar i així, en Mascofius ha considerat que també donar-se un descans, com per aclarar-se una mica així, i ha baixat a casa de la Lady Gira com si fos casa seva, despentinat, amb les lleganyes encara als ulls, rascant-se una mica el cul i amb calçotets, sense cap tipus de problema. Tal qual, Allò de dir, mira, avui és diumenge. Vale. I... bueno, mira, fem una cosa, fem la descripció de tots física i després... Vale. Vale, que hi hagi llegit ja, qui vulgui. O sigui, com us veiem? Satan, per exemple. Satan. En Zatan baixa... No ha dormit gens, o sigui, té moltes... I menys després d'aquesta conversa, evidentment. No ha dormit gens, té moltes ulleres, però va vestit, com sempre, amb l'armadura i tot, com no està en plan... Anem a descansar i anem a apalancar-nos aquí una temporada, sinó que se'l veu com molt apàtic. I ja està, i saludo amb Mascofius. Bon dia. La Gira? Ui. La Guila sí que baixa com una mica com si estigués a casa seva. però bueno, no tan patxorra, vull dir, més una mica com... Bueno, acabada de llevar, acabant de situar una mica com el seu aire. però bueno, saluda a tothom. està còmode, està a gust, bueno, està a casa seva. I la Viu? Ja està. La Viu baixa sense armadura, evidentment, i sense pocions penjant ni res. Així, com amb una cua super mal feta aquí sobre el cap. I baixa encenent-se la seva pipa, que feia molt de temps que no encenia. No hi ha finestres, no, a Vindur? Sí, finestres. Si ha dit entrava el sol pel finestre. Vull dir, però vidres, vull dir, no hi ha vidres. No. Finestres. Com és de casa, Gira? Hòstia. Pues no, direm que no hi ha vidres. Ja ha molat la idea, la veritat. Okay, Així passa tot l'aire. Així corre l'aire. Poden controlar si entra o no entra l'aire dins de les cases. Claro. Llavors... Pues la Viu baixa fumant i dient, no us molesta, no? O sí? No, gens ni mica. No. Bon dia, Bon dia. Bueno, i Bon dia. cadascú teniu la carta. Hi ha agulletes. Què és això? És una carta, jo ja he llegit la meva. Estria. Ve de l'hora? No he escoltat res, si algú ha dit alguna cosa. Ai, jo a Mascofius li pregunto si també ve de l'Oran, la teva carta? Sí. Bueno, suposo que totes són de l'Oran. La meva també. La meva també. I què us ha dit? Res, que s'allunya per no matar-nos, suposo. Això t'ha dit? Sí. Algo similar em diu a mi. El què? Què t'ha dit, Viu? Que hi ha alguna cosa... O sigui, que seguir junts és perillós, que vol fer-se més poderós i que algun dia aconseguirà tornar-me la meva ànima. Sí, Sabia que valdria la pena salvar aquest nen. La veritat que sí. I Bueno, salvar-lo, també tampoc. teniu com un missatge estrany a sota de la carta. Et dius el gràcies per tot A el mi que m'ha has fet arribat. per mi, cuida't? Bueno, no ho sé. No. Jo l'última frase a mi em diu... Diu, ei, si vols
crec que saps quin és el meu primer destí, però després continuaré. Vull ser més fort i saber més per quan el moment em demani el màxim de mi. A mi no tinc cap frase rara. Ja, amb l'estil de l'Oran, però no tinc cap frase rara. Un apunt, és un paper diferent, el que tens, Martí? O sigui, tens la carta i com una cinta. Vale. Sí. O sigui, a mi m'ha donat com aquesta cinta amb aquestes lletres. Us puc enviar el que és només la part de baix pel grup? Sí, on tu vulguis. Davant. Deu dir, no llegeixis en veu alta, per si de cas. No, és que no es pot. O sigui, m'estaria molta estona. A la primera incís, a la primera campanya que vam fer, no sé si va ser el teu personatge, Núria, o va ser el del Grier, que vau llegir en veu alta. Pergamí. Sí, el pergamí que alliberava una cosa a la Seifir. Ah, sí, vaig ser jo. Va ser una situació com aquesta. Les noies. Els hi vaig posar un pergamí i també van com activar-lo sense voler. Què collons? És això? Clar, és que no estic llegint veu alta. Bueno, ho fico al text No del... ho puc llegir. Ai, ho fico al xat d'això, perquè ho vegin els que ens estan mirant. I no posa res referit a aquesta cinta en el teu missatge. Això que són lletres rares que acabo de ficar és el que l'Oran li ha dit al Satan, en una cinta. Heu vist el que ha dit encara? Què he dit? No. Mireu el grup de WhatsApp de Encara l'has enviat un missatge. El que t'ha passat per sobre. Veu el que ha passat per sobre el teclat. Pegatela. Vaja, és una mica estranya aquesta escriptura. És màgic. Però, bueno, Sí, massa cres. Bueno, la cinta porpra, bueno, jo què sé, me la lligo en un canell o una cosa així. O no sé de quina forma és. És una cinta, o sigui, sí, te la pots lligar... Sí, pots fer-ho, sí. És una cinta de tela, jo m'imagino. No m'ha especificat el Carles, però jo m'imagino una cinta de tela, simplement. Vale. bueno, com a mínim sabem Coses que de no l'Oran. està enfadat. Cal-li detectar màgia. Espera, no, era l'Oran que ho tenia. Sí, Merda. no, jo no. Jo Hi també, ha una però... que podria ser l'Oran. Tu també ho tens. No, Cèlia, tu sí que ho pots fer. I el Mascopius tens un aparell que vas fer servir al primer episodi. Mascopius té un botó. Sí, però rastrejar fins a on... Ah, no, això no. No. Sí, Però ja no sé la si- cinta. proveu. Aviam, espera, deixa'm treure mi... I trec un botó que té un aneguet dibuixat i clinc, apreto cap allà. Cap a la cinta. No detectes màgia? És una cinta amb escrits, no Gens, que hi hagi vaja. màgia. És l'objecte amb menys màgia que has detectat mai. No, és màgic perquè és de l'Oran. Màgia negativa. Igual ens ha estat trolejant, saps? No ho sé, no era molt típic de l'hora, però bueno, jo em puc fer una idea de 2 llocs on podria haver anat l'Oran per començar. Tot i això, Va dir que si naturalment. el busco ens convertirem en enemics. Que si el busques el convertiràs en... Sí. Com? A mi això no m'ha dit. O sigui, ens ha amenaçat. Ens ha amenaçat, No, perquè però no no ho aniria en busquem. contra de la seva voluntat. No, m'ha dit que no el anem a buscar. I que si no ens convertirem en... Ai, vaja, a mi no m'ha dit això. A mi tampoc. Parlant d'enemics, Parlant d'enemics. la carta que van rebre ahir d'en Brinker, i explico el que li vaig explicar ahir en Zata. Vale? Bueno, entenc que si no voleu com ser amics d'una persona que no té ànima, Viu, per favor. res. A mi no em Sí, sembla en que quin moment hagi se't passa això per clar? Naturalment, no trobo que sigui cap tipus d'inconvenient. No, però vull dir que potser és perillós estar a prop meu, saps? Perquè igual es pot posar dins el cap, saps? I de cop i
És-li un atac de pessigolles en Mascofius. Oh, sisplau, no suporto les pessigolles. De totes maneres, no em preocupa gaire. Per què? No ho sé. I et miro i et sento parlar i veig que ets la mateixa viu de sempre. I això no em preocupa gens. A mi una mica, però no passa res. Bé, a mi... Hi ha una altra cosa... Bueno, perdona, mira, s'acaba. No. Acaba i després ja m'agafo jo. No, acaba tu. Ai, vale. Bé, a mi... Em va estar intentant encerrorar una mica, tot i que ell deia que no, però a mi em segueix fent l'efecte que sí. I bé, tampoc sense intentar generar desconfiança entre nosaltres, però sí que va dir... Bueno, treia una mica la llum que potser es tendia a posposar una mica els meus afers, que de fet encara estan per resoldre, que de fet també he pensat que una mica també ha sigut així amb l'Oren. També l'Oren s'ha hagut d'esperar amb la seva moguda de l'espiral d'ossos i al final, doncs mira, no han tingut temps de donar-nos compte que ja ha fotut el cap. I no sé, la carta aquesta a mi em fa qüestionar moltes coses. Ell també em parlava d'Artathon. De fet, concretament em deia... Espera, perquè està prou guai. On ho tinc? O sigui, ell el que em demanava és que anéssim a buscar l'arma aquella que ja ens va proposar una vegada, que li anéssim a buscar a Artathon. Naturalment, jo no tinc cap ganes de fer pactes amb diables. Va en contra dels meus principis principals. Però llavors també em deia, Artathon no és només una ruïna, és context i és origen. I els orígens expliquen moltes coses que aquí semblen difuses. I al final, sí, jo vaig trobar en Beagletooth, jo he anat voltant i no m'empenedeixo d'haver-vos acompanyat i haver fet tot el que hem fet junts. Però jo encara tinc moltes respostes pendents. Tot i que el cap em demana les respostes i el cor no sé cap on em porta. No ho sé, i aquesta és la carta. I intentava generar desconfiança dient... cita textualment. O sigui, parlava de... Quan parla la viu, el grup escolta. Quan dubta la guira, el grup s'atura. Quan l'Oren calla, algú pregunta què pensa. I quan tu proposes alguna cosa, s'acaba posposant. I també parlava de Beagletooth. I de com, per molt que jo el conegués fa 300 anys en un altre pla material, també al final m'ha acabat mig donant llargues. També entenc que la situació era la que era, però... No ho sé. I al primer moment he de dir que em va remoure bastant. Potser sí que per un moment va aconseguir generar una mica de no desconfiança, però com, no sé, de qüestionar realment quin era el meu camí o si estava al vostre costat. Bueno, si una cosa està clara és que vol separar-nos, no? Sí. Però jo això no ho tinc tan clar. És el que deia abans, el cap sé cap on em porta i jo vull aconseguir les respostes, vull saber què fer amb el disc ancestral, ja sé el que és, però què fer-ne vull, no sé, vull d'alguna manera complir la meva missió, no? M'agradaria intentar alliberar Artathon, no sé si és potser massa ambiciós, però a la vegada... Però per alliberar... O sigui, per alliberar Artathon, l'únic que tenim marcat ara és que complir el que et diu... Ara, entenc. No tenim cap altra forma, no? Complir el que em diu? Com accediríem? Amb Brinker. Vull dir, que com arribaríem a Artathon o com accionaríem el disc ancestral? O... No sé, potser si l'estúpid d'en Beagletooth, el vell rondinaire, parlés una mica més, potser tindríem més respostes, perquè ell també, fins on vam saber, també treia gent d'Artathon per fer dracònids, no? L'Aldan ens va explicar alguna cosa així. Vull dir que també en Beagletooth ens pot donar respostes i no cal que sigui en Brinker. Potser en Brinker és en Beagletooth. Bueno, al revés. Jo ja no sé què pensar. Imagina! No ho crec. No, realment en Beagletooth l'hem vist? Sí que l'hem vist. No l'hem vist? Sí. Sí. No, amb el trasto que ell l'hem vist.
En Beetlejuice hem vist com el titell aquell que feia servir per comunicar-se. Amb ell no l'hem vist. Perquè això, en Beetlejuice que ha guanyat amb la batalla de Sonia Cal. Ara que vam guanyar la batalla i tot això, i què buscava? No me'n recordo. Bueno, és que de És que fet... potser no ho saps. És que potser no La ho sé. veritat és que no ho sé. No ho sé. I és ell que ha construït tot l'exèrcit de dracònids, no? Correcte. No sé si potser la seva intenció també era intentar alliberar Artathon. No sé si s'allibera Artathon d'aquesta forma. Com? Que no sé si s'allibera Artathon convertint els habitants d'Artathon en un exèrcit per un altre pla o una altra realitat. No ho sé. En Beetlejuice tenia aquell mapa que tenim, el mapa de la illa de l'últim elf, Últim elf. Sí. que tenia un portal. Potser no li interessava que ningú tingués accés als portals dels altres plans. Perdona, digues, que tinc moltes coses al cap, perdó. Potser no li interessava que ningú tingués accés als portals dels altres plans. Aquí a Vindur hi ha el de l'aire i el de la terra. Podria ser, no ho sé. Perquè què... No ho sé. Però bueno, això també és una de les coses. Llavors, l'altra cosa que jo tenia per qüestionar, si voleu seguim parlant del tema, però ara jo crec que aquí tampoc no traurem res en clar. Vull dir, això necessitaríem amb... No, suposo que amb Beetlejuice, suposo. Llavors, amb l'Oren què fem? Que faci la seva i ens n'oblidem? Bueno, No sí, podem anar sí, contra ens ha la seva amenaçat voluntat. gairebé. A mi no m'ha amenaçat. De fet, al revés, m'ha dit si vols crec que saps quin és el meu primer destí. Després continuaré. No ho sé, em sento una mica convidat a anar cap allà. Potser sóc un il·lús. Ell sí que remarca que si no ens ha dit d'anar amb ells és per la nostra seguretat i com no sé si ell tampoc té molt clar amb què es trobarà. No ho sé. No ho sé, semblava que havia de resoldre alguna cosa. S'havia de fer més poderós. A mi em diu que s'ha de fer més poderós i que no pot fallar, però no sé de què no pot fallar. Jo crec que hi ha una part de que només ell pot descobrir. Està bé que li deixem aquest temps o espai i ens trobarà quan ens vulgui trobar una altra vegada. És l'Oren. Bé, A mi em deixa molt clar que no el vagi a buscar. Aviam, al final l'Oren té el meu neguet i si ja és poderós ara, si encara s'hi torna més, potser fa així, puf, i apareix al nostre costat un dia. I explota com Jo la crec que raca. per trobar-nos no tindrà problema. No crec. Crec que si un de nosaltres és capaç de localitzar i trobar absolutament de manera extremadament ràpida, és ell. vale, perdoneu que us talli. Bueno, si us sembla bé us tallo aquí. Perquè, o sigui, la idea és fer un epíleg, no fer... O sigui, si no vols estarem fins... Jo li vull preguntar a la Guira què diu la seva carta. Vale. Guira, què diu la teva carta? Hola. No s'escolta. Molt bona. Només somriu. Se t'ha perdut l'àudio. Ara. Ara sí. No em sentiu? Ara sí. Sí. Sí? Una mica tallada, però sí. Sí, No he tocat res. Bueno, però perquè potser t'has allunyat del router. Vale. Crec que potser. Vaya fons més hippie. No, si el meu router és el mòbil ara mateix. Ah, vale. Mira, i si poso aquí al mig, quedo com... Oh! Vale.
Digamos. Doncs res, la meva carta, bueno, bàsicament em diu que gràcies a tu estic viva, òbviament, i que... Bueno, em retreu molt que no confiï en ell, en en Brinker. Per tot el que ha fet per mi, per nosaltres, i no, una mica em posa el Carmel de tot el que no m'ha explicat el meu pare, m'ho posa com davant. Saps? Tot el meu braç, d'on vinc, la meva mare, qui és, si està viva. Ella té les respostes també, que tampoc no m'ha dit mai res. Bueno, doncs tot això, no? I també una mica, bueno, també va punxar una mica, no?, en aquest sentit de... Bueno, al final crec que... hi ha hagut molta part en la que jo us he arrossegat a tema de Vindur, dubtes, coses que jo no he sapigut mai, llavors, bueno, tot el que jo no he sapigut o no... i que encara no sé, i tot el que m'ha passat a mi us ha arrossegat a vosaltres, saps? Llavors, això també m'ho posa una mica com davant. No ens arrossegat pas. Bueno, Som amics. aviam. Amics. Ja, però... Hòstia, no sé. Vull dir, tots tenim coses a fer, tots tenim coses importants a fer, saps? I que jo no sàpiga què m'està passant en el braç o que el meu pare m'hagi amagat tot el que m'ha amagat, no us hauria de fer mal a vosaltres, saps? I ho ha fet. Però justament tot això tampoc ha sigut decisió teva. Han sigut les nostres. No, però precisament perquè també he dubtat molt sempre, perquè òbviament no tenia informació, però bueno, he dubtat molt, doncs no, tampoc ha ajudat això. Llavors, bueno. Mira, és en Brinker. No Sé que ho fa per tocar els pebrots i no passa res. Però bueno, això, també treu el tema una mica dels dracs, de la dona, de la druida que et va donar tu viu el poder de convertir-te en drac. Sí. Em treu el tema i que quina casualitat de que et transformessis en un drac de coure com el que va desaparèixer de Vindur fa molts anys. Llavors, bueno, vols sembrar una mica el dubte i més preguntes encara, i com que ell té les respostes de tot, llavors no sé a què agafar-me. Suposo que el que pugui ho intentaré resoldre, i el que no, doncs mira, tampoc he vingut a resoldre l'origen del planeta, no? Doncs ja està. I res, bàsicament. No sé, per mi salvar Vindur i haver empunyat el cicló del Safir i haver lluitat al vostre costat és com la cosa que més orgullós em fa sentir Naturalment. el que he fet. O sigui, que ni se t'acudeixi pensar que has actuat de forma egoista en qualsevol... Vull dir que no passi posar això. Nosaltres hem vingut aquí perquè hem volgut i perquè era una causa justa i noble per la que lluitar. De fet, no ho vas decidir sola, ho vam decidir entre tots. Jo estic molt agraïda per tot això. Gràcies. I nosaltres, perquè confiïs en nosaltres, hagis confiat en nosaltres. 100%. Ui. Ups. Ho sentiu? S'ha sentit alguna cosa. Però no sé què Sí. Vale. Puc tallar o voleu comentar alguna cosa més? Jo anava a dir una última cosa, però Digues. aprofitant que no hi és Loren, que no ens sent en absolut, crec que jo i Loren estem lligats d'alguna manera que no acabo d'entendre del tot. Però crec que en la seva vida anterior Loren era algú que va tenir relació amb el meu pare. El meu pare era un aventurer com nosaltres i feia coses i lluitava contra gent dolenta. Una de les persones que va matar era una mena de maga, crec, com molt poderosa, que va exterminar un poble. I no tinc clar si
era Loran en una vida passada, o bé si Loran era un paladí que va lluitar contra aquesta maga. No ho sé. O sigui, hi ha com dos personatges que en Brinker dels collons menciona. Carta. O sigui, em diu com que confiï en Loran i que és molt fan de la seva obra. Ja està. També potser per això Loran no vol acostar-se a mi. Pot ser. Potser quan sàpiga coses del seu passat, no sé, qui sap. Bueno. Sí, està clar que el Loran té molts passats, té infinits passats, de fet. I no en tot segur que ha sigut tan simpàtic com està sent amb nosaltres. Problema del futur. Problema del futur. Bé. Doncs... Escofius no volia dir alguna cosa? Bascofis, vols dir alguna cosa? No, jo estic bé. Va. Perdoneu que vaig ser així, és per poder complir-ho tot. I bé, durant les properes setmanes, les 3 setmanes següents, el temps s'estira com un somni pausat. A 20 d'hora els dies passen entre qui vulgui fer passejades per aquests prats, converses a la vora del foc, àpats compartits. Uns espais que curen més que qualsevol ungüent o qualsevol conjur. Cap amenaça, cap visió fosca i una pau profunda que feia temps que no coneixíeu. Tot i la mancança... tot i... Això. No sé què he escrit aquí, sóc retrasat. Vale. Perdoneu. Però per primera vegada en molt de temps, els 4 podeu respirar sense por, com si el món us hagués concedit una treva. I encara que el futur sigui incert, ara mateix només existeix aquest present serè. Però ara anem a un dia qualsevol. Un dia que viu, esteu dormint, és una nit, no és un dia, i algú... Bé, no ho narraré jo, ho narrarà una altra persona. Hola, ens escoltes? Què? What the fuck? Què hòstia està passant aquí? Ulla. Què està passant? Ai. Bueno, no t'escoltem, si estàs parlant. Ai, us he perdut a tots? No. Hola. No. Hola. Sento l'Oriol. Ja, l'Oriol ha desaparegut. L'Oriol li ha marxat el vídeo. Li he fet una estirada, una estrabada. Estic amb vosaltres? Sí. Vale. Ja se't veu, sí. L'internet ha saltat una mica. Perdó. Molt bé. Doncs ara mateix he ficat el Carles a la conversa, però no l'estic escoltant. No sé si l'esteu escoltant vosaltres. No. Hola. Internet. Yeah. Ara sí. Ara sí. Hola, Carles. Hola. Carles. Hola. Pots entrar a l'enllaç que t'he passat del ninja, aquest, que he passat al grup? O te'l passo? Voy. Ninja. Ninja. M'agrada que siguem els convits sorpreses de les nostres partides. La password és... crec que és... Sí. Sí. Probablement. Vale. Change your password. Oh. No l'és? Join Mi room això with... també m'ha sortit, Ah, vale, res. Espera. Hòstia. Sí. Ja està. No, Hello, salvaje this time. aperitivo. Qué fuerte. Ja, sorpresa! Hòstia! No se podía saber. Ui, s'ha soplat. Sí, culpa meva, boi. Ja està. Ara? Perquè no estava muntejat en ninja. Ja està. Holas. Perfecte. Vas. Carles canvia. Carles repara. Ahora soy el Oran malo. ¿Acaso hubo otro tipo alguna vez? Vale, doncs, com deia, viu en una de les nits de les properes setmanes. De sobte, durant la nit, mentre dorms,
veus alguna cosa, però, Carles, tu mateix, ets lliure. Bueno, estàs somiant el que sí que somies habitualment i de cop s'encén una flama com de color porpra, es fa gran, gira sobre si mateixa i es converteix en un elemental i de cop es fa petit i agafa com una forma com translúcida, però com de foc, amb la forma de l'Oren. I l'Oren diu: la voluntat d'ella és pura, i així serà la meva. Confia en el cicle i venceré els enemics. I la flama s'apaga. Fin. I llavors et despertes a mitjanit i no saps del tot. O sigui, sí que tens la certesa de que aquest somni ha sigut molt més real que el que acostumes a somiar. Com el missatge de Yoda no sabe on Kenobi, no? Era com un holograma. Com... No veo por qué no. Només m'he quedat amb confia en el cicle. Això ho diu la Viva en veu alta quan es desperta a la nit. Sí. Què dius ara? Engego el llum i començo a fer soroll. Amb Escofius surt de l'habitació corrents amb el bazooka. No es pot estar tranquil No, aquí. no passa res. Heu somiat amb l'Oren? No. No. M'ha ficat un missatge dins el cap. Què dius ara? Què deia? L'he vist, he vist un elemental i he vist una flama i he vist l'Oren així era petit, sí, no? Me l'he imaginat petit. És el teu somni, com tu ho creguis. Ha dit alguna de confiar en el cicle, però estava com adormida i no me'n recordo de què ha dit al principi. Ha dit alguna com... ella sap el que es fa, saps? I confia en el cicle. Ui, s'han caigut dos. De sobte. Buah, tio, el somni aquest, xungo, mal rotllo, ja s'està... La partida de rol està començant a entrar al món real, tio, mal rotllo. Jo passo, tio. No? Vaya. Bé, hem tornat. I el Carles per què m'ha desaparegut? Sí, està... Però... Com? Jo veig, no estàs a trucar de ninja, no? O sí? Jo no veig el Carles. Jo tampoc, però el veig... Sí. Jo sí. El veig el ninja, però no el veig el... Que raro. Ah, veus el ninja? Sí, el ninja sí. Què ets el... Jo no. Jo estic Jo veig el ninja, jo no. I a Twitch tampoc. A Discord? Ah, que no sigui que s'ha enxufat la càmera... No. No, sí, jo l'estic veient. A Twitch Jo qui no veig és la Núria. Ei! Aquí hi ha hagut algun... Una metàfora. Ha passat alguna raro. Carles, creus que crec que som la majoria que tenim problemes amb tu? Pots fer F5? El ninja? Joder. El ninja, perquè el Discord t'escoltem per fer. Sí. Sentiu molt el soroll de fons? Una mica, la veritat. No. Abans. Quan hi ha moments de molt silenci, així se sent una mica de fondo, però bueno, un poquet. Ja. Espera, un segon. Ja hi és, ja ha arribat. Jo no veig l'Oriol ara. Jo Què dius, tio? us veig a tots. Jo us veient a Jo no us veig a tots. Jo també. Si no... Ara sí. Tenim el millor wifi. Us veu a tots. 2 segons, que li dic a l'Albert que no cridi tant. Vale. Ai, pobre. Ai, pobre Albert. Jo per què no veig ara? A veure, un segon. Una cosa, em sento estúpid perquè estic copiant el missatge aquest de l'Oren a una llibreta i és com copiar un wifi, és terrible. Vale, o sigui, el que t'ha enviat, vale. Tu, mal rotllo, què collons està cardant la llum? Pavo, tio, quin susto! Ei, Willy. No veig l'Oriol. Quin susto, tio. Oriol! Jo sí que us veig a tots. Tio, quin susto, de cop ha fet un pampalluc la llum de casa i m'he girat en plan, hòstia, que raro, però bueno, és una casa vella, a vegades passa aquesta cosa, l'ha tornat a fer i era el meu germà, que estava fent senyals lluminoses per dir-me en plan, he arribat. M'he espantat una mica. Sí. Clar, mal rotllo. Primer, de cop desapareixen els dos que han tingut el somni. Després la llum comença a fer... Ja està, poltergeist, algú hi ha aquí. Algo sucede. Viene. Repoti el missatge, Carles.
Sí, La voluntat d'ella és pura. l'he ficat al destro. La voluntat d'ella és pura, i així serà la meva. Confia en el cicle i venceré els enemics. I venceré. Sí. T'ho flipao. Mola. Voy loco. Vale. Bé, Doncs mai he sentit això. Un missatge a l'Oran. La voluntat d'ella és pura, i així ho és la meva. Confia en el cicle i venceré els enemics. Potser no us hagués hagut de despertar, us ho hagués pogut dir davant matí, potser. Que m'he espantat. Sí, però no passa res. No, em sembla normal que t'hagis espantat. Clar. Però d'ella es refereix a ella o a una Ella, persona? Ella. No, ella sí. ella, la d'ella. A no ser que l'Oren tingués un amant, que també podria ser. Ja li toca. En aquella edat. L'edat que toca. Aviam, la voluntat d'ella és que la gent es mori, no? No, no necessàriament. Bueno, ha dit no sé què del cicle. El cicle de la vida és morir-se, també. No? Sí, però Sí, el cicle de la l'únic que vida un cicle- de l'Oran és ressuscitar. Potser ho has dit perquè... també, o anava a dir perquè recuperis la teva ànima i puguis tancar el teu cicle. Se'm va acudir una idea molt loca per recuperar la meva ànima. Endavant. No sé si funcionaria. Sorprèn-nos. Aviam, aquí posa. En el meu contracte posa alteració d'ànima i alteració del destí. Tots aquells que llegeixin aquest document, que quedi constància i registre en el Gran Arxiu Infernal. On és això? El Gran Arxiu Infernal. Pues estarà a Podem l'infern. anar al Gran Arxiu... Podem anar al Gran Arxiu Infernal i calar-li foc? I com destruir tots els pactes? Jo no vull anar allà. Això l'hauríem de mirar. Potser és ignífug, Com pot? perquè està a l'infern. Doncs no sé, i tira gel, jo què sé. Aigua i que es passi la tinta. Deixa't de dir problemes. No hi hem d'anar a fer allà. Però era una idea. Què collons ens diu, Laura? bé, Per què és tan crític sempre? bueno, Bueno, Ja. podem rumiar amb l'almohada, no? Amb el coixí. Vale. Bueno, que suposo que confiar en el cicle vol dir que confiem en aquest cicle seu d'aquesta vida, que era el que li passarà quan es mori el regne nou altre. Confiem en ell, no? Sí, Sí, no? i tant. molt Jo bé. confio en ell. Faig una mica... Florí. Fes F5, si no, Núria. Faig una mica de fast forward, vale? Vale, dale. Núria, fes F5, aviam si... O què? No ho sé si... No tinc ni fet estic amb un puto Mac. Bueno, pues, haver-te comprat tot l'ordinador. No, el Chrome, el símbol de la fletxa. Sí. Ja m'apanyo. Vale. Ja m'apanyo. Bé, doncs ens trobem el dia en el que arriba, o està arribant, un carruatge d'aquells que van combatre a la lluita personiacal, els Silfos, entre els quals estan el pare de la Guira, la Nassima i tots els guerrers que van sortir per lluitar fins allà enganyats sense saber que el drac estava anant a Vintur. I ens trobem a Ponent, que és el lloc on... Bueno, la illa, on hi viu més gent. I mentre ja comencen a veure a l'horitzó unes figures o uns punts, que segurament són aquests carruatges, tots els mags tagots, bueno, tots no, perquè ja sabeu que l'Oren va partir fa ja 3 setmanes, esteu allà. I en aquest moment ja veieu com hi ha gent dels civils que estan com preparant per fer un àpat després i tal. I el patró de la tempesta, bueno, Viu, no sé si ens escoltes, perquè no et veig. Sí, Vale. sí, ja està. Perfecte. Ara veig a tothom. Vale, doncs el patró de la tempesta... O sigui, jo no et veig a tu, Núria, però...
Jo sí que la Vale. veig, però Jo com sí que la que... veig. Doble No, està mutejada en el Nico. no, el que passa és que no sé què passa amb el qui. Bueno, és la 2. Torno a fer-ho. És que t'ha canviat l'enllaç, no sé per què. I llavors no sé Què vols dir per què. l'enllaç? L'enllaç de la... No sé, si és... No sé, és igual. Indiferent, ja està arreglat. Bé, se us acosta el patró de la tempesta, aquell Silfo, que és un paladí, que és el que defensava... Bueno, que estava amb el gegant i tot això. I també està la Eco, allà. I s'acosta primer a la Viu. Bé, us saluda a totes dues. I diu... Viu, he escoltat que deies que volies deixar el cicle de Safir de nou a Vindur. Sí, de fet, te'l volia donar tu. I l'agafo i... Veus que fa com així i fa una passa enrere i diu... Ara mateix, bueno, de fet des d'un parell de dies abans de que lluitéssiu contra el drac, el gegant està fent un conjur. Que, bueno, ja sabeu una mica de què va, però us ho torno a explicar. La idea és moure Vindur de lloc. Un cop això passi, les illes es transportaran a un lloc diferent i ningú podrà localitzar-les. I de nou tornarem a la política de fronteres, de no deixar sortir ni entrar ningú de Vindur. Ja sabeu que els mags de got sou benvinguts, però un cop canviem el lloc, ningú, inclús vosaltres, podria tornar ni marxar. I si es fes hauria de ser unes condicions molt concretes que no estan ara mateix sobre la taula. El cas és que un cop això passi, tu, Lady Gira, hauràs de decidir si marxes amb els mags de gots o si et quedes aquí. I tu, Viu, crec que et pots quedar a l'espasa perquè heu demostrat que sou herois i que allà on aneu la necessitaràs. I aquí a Vindur no ens trobaran, si ho fem bé. I no la necessitem pas. Estàs segur? Auri està segur. Auri va deixar-la aquí per tu. I tu encara et queda molta guerra per donar, em sembla. M'ho pensaré. Crec que l'espasa ha complert la seva funció. I és una arma que podeu fer servir per si Vindur torna a necessitar. Però també és injust que només Vindur tingui la Yamar i en Dauri, quan en el món hem vist que hi ha tants conflictes, tantes coses a solucionar, i a Ardenel o a Coraluna o als altres regnes elementals, bueno, territoris, no hi ha aquesta espasa que els pugui defensar. Potser per això va caure Petrovin la primera vegada. I potser clavada una roca aquesta espasa no fa res. Doncs és un honor que el patró de la tempesta fi aquesta espasa. El dia que marxem decidiré. D'acord. El dia que marxeu probablement sigui demà. Vale, demà decidiré. I vos, Lady Gira, què fareu a partir d'ara? Doncs, crec que hi ha una cosa que he de resoldre, el meu braç, i crec que aquí a Vindur de moment
he de resoldre coses per no ser un lastre encara o acabar de resoldre aquí per poder seguir, per no arrossegar a ningú més en aquest sentit. I crec que em quedaré Vindor. Si et quedes, no serà perquè siguis un lastre per ningú, sinó perquè aquí també et necessiten. I també estarà bé que els altres silfos vegin qui ha defensat aquest regne i qui ha donat mort, al final, al drac que amenaçaven destruir-nos. I també serà important que una persona que, al cap i a la fi, sembla no tenir sang de drac, ha pogut ser tan poderosa com per defensar-nos d'un drac mateix. Gràcies. Bé, finalment, Quan el teu pare t'hagués pogut veure, donar-li el cop de gràcia. tranquil·la, que ho explicarem bé, això, a la cerimònia d'avui. I bé, més tard, després d'una hora aproximadament, o una mica menys inclús, arriben aquests carruatges. Dels carruatges baixen aquells silfos que havien combatut, i entre ells el teu pare, que només veure't t'abraça. I bé, no és un moment tampoc per ficar-se a parlar, perquè de sobte és un moment superfestiu, tothom està content, i aquesta vegada es celebra, i ara sí amb tothom, com li va donar mort a aquell drac que amenaçava Vindur, com es va guanyar aquella batalla a Suniacal. I també és un moment per recordar aquells caiguts en batalla, perquè a la batalla de Suniacal van haver-hi morts, i també a Lurri. Llavors, si voleu fer entre tots una mica la descripció de com creieu que és aquesta cerimònia, barra lliure per vosaltres. Barra lliure! Això segur. Que s'ha mogut el... Bueno, crec que és molt hippie-longuis com tot a Vindur una mica en aquest sentit de voler, ja se sent doble. Sí, se sent doble algú, no sé qui és. Jo no sóc aquesta vegada. A mi crec. No sé. No ho sé. Molt de danses així, ballant molt, amb fogueres. Bueno, suposo que és al vespre, però... Sí. Per què no? Amb fogueres de colors blavosos, no només de color foc. I no sé, i músiques, instruments de vent a muerte. I esto què, tio? Equilicua. I aneu afegint el que us vingui de gust, òbviament. I a les Drogues de novelles, Vindur. per allà. Moltes drogues de Vindur. Ayahuasca. Llarga, amb tiberis a punta pala. No? En una bona cerimònia, festa, digue-li com vulgui. Hi ha novelles, hi ha novelles. Uou! Novelles? Ah, per menjar? Bueno, tu vas dir que es menja... O sigui, et van preguntar si es menjaven i tu vas dir només en ocasions En especials. ocasions especials. Especials. Buah, estem sacrificant novelles. No sacrificant, tio, són animals de... Bueno. Heu menjat carn humana, penya. O sigui... No, jo Sabia. No ho sabia. m'inflo a menjar novelles, jo. Em sumo a on estan preparant el menjar de novelles i em menjo. I com són zaten les novelles? Com són? Quin gust? Núvol de sucre o de xutxilla? No vols de sucre, però Ja amb està. gust de carn. No? Bistecs de sucre. Bistecs de sucre. Molt bé. Doncs aquella és l'última nit de 4 dels Maxtagots a Vindur. Hi ha molts quilòmetres a l'oest, però sota el mateix cel, un cel trencat per una esquerda que el travessa de nord a sud, com si fos un llamp estàtic que ens recorda les ferides del passat, hi ha un corp de color blau fosc que sobrevola entre el foscor de la nit, al desert de Santara. El corp fa una volta i sentint-se en les dunes fins planejar sobre una foguera improvisada, crepitant, al centre d'un campament polsós. Al voltant del foc, diverses figures.
Rostres marcats per la fam i la codícia. Mengen carn d'escorpí gegant, rostit i encara fumejant. Són mercenaris, lladres, contrabandistes. Mig camuflats amb túniques desfetes i armament barat. 3 d'ells tenen la pell llisa i els ulls esquinçats, llengües bífides. Són piscanyes. Aquell nen, la roba que sembla que porta és nova, no? Podríem vendre-la. O vendre-la ell, si no és massa sorollós. Diu amb un somriure, amb les dents afilades. I un altre li diu, ets boig. Aquest escorpí gegant que estem menjant, l'ha matat ell. L'he vist. Té foc als ulls. No és cap aprenent. És més poderós del que sembla. I mentre aquest grupet parla, un banara ignora els murmuris i s'acosta al nen que menja sol, sense dir res. S'asseu al seu costat, deixant un espai prudent. I Oren, aquest banara t'allarga un full. És un diari, i al diari es pot llegir. Els maxtagots i els dracònids defensen Suniacal. Sota el títol hi ha un dibuix heroic. 5 figures en peu damunt d'un pont de sorra i foc, i entre elles hi ha un nen. El banara assenyala el dibuix, en concret el nen, i pregunta, amb una veu així greu però suau, aquest nen, el coneixes? No. No, Però no tenia les primeres intencions? La Núria no se la veu. No, no se la veu a la Núria, de fa rato. No sé si No s'escolta. tinguem els graus correctes. Sí, té la càmera apagada. quiet. Tens la càmera apagada. Us estic escoltant per apagar la càmera, perquè estic al lavabo. Vale, Vale. 13. 13. Vale. No veus que vingui a males tampoc, tot i que podries intuir que més o menys s'ha adonat de que aquell dibuix es representa a tu. Tot i que és un dibuix i no és exactament igual que tu, saps? I et diu... I a Sí, tu? potser sí. Sí. Ah, li dius això? Sí, sí. Què et porta a viatjar sol? Aprendre. Potser no t'estàs rodejant de les millors companyies i mira cap a l'altre costat de la foguera, lluny, on estan els viscanyes. Bueno, són bastant pelacanyes aquests. Tampoc passa res. Sí, sí, ho sé. Segurament podries acabar amb ells fàcilment si intentessin alguna cosa rara, però... I la teva companyia anterior? Què li ha passat? Res, espero que res. Escolta, i tu què fas aquí? Bé, jo sóc un simple viatger. Sóc seguidor de la Mà Blanca, no sé si n'has escoltat a parlar. Abans hi havia un temple en aquestes terres. Era el nostre centre. I a poc, bé, van canviar els déus i van canviar moltes coses. Ara començaré aquest viatge per anar a un lloc on vull anar, però no m'agraden els camins fàcils i aquest no és de fàcil. El que has triat tu tampoc ho és. Ja... Jo començo a tenir dubtes sobre el que trio i el que no. Però crec que ara he de fer això. És natural tenir dubtes. L'important és prendre una decisió. A vegades pot ser una decisió errònia, però sempre serà millor que no prendre en cap. Però bé, Què savi? espero que trobis allò que busques. Sí, jo també. I que no et trobi qui no vulguis que ho faci. Senyor, vostè qui és? Jo simplement... Saps? No sé res. Simplement es veu que estàs viatjant amb un grup d'indesitjables i no serà pas perquè no vulguis que et trobin, no? Vull dir, sí. No cal fer servir la màgia per saber certes coses a vegades. Sinó perquè no has agafat una ruta més fàcil. Bueno,
potser és la més fàcil, segons on vagis. Això també és veritat. Bé, si et sembla... M'has caigut bé. Si la resta del viatge el fem plegats, estaré més tranquil. També així ens assegurem d'arribar al nostre proper punt, sense incidents. Vale. Com et dius? Batur. Molt de gust, Batur. Batur pel fort. Uau. Tens un pal? No aquí, però si en tingués un, t'en asseguro que el sabria fer servir. Uau. Bé, doncs... Finalment cau la nit, s'apaga la foguera i aneu a dormir. I uns dies després, o un mes després, realment, gairebé... Bé, ja estem al gener de l'any 2 de l'era dels dracs. Opa. I la nit cau sobre Sonia Cal. I ens trobem a l'aeròdrom que s'ha construït al voltant del Colós. Els silfs que us han portat s'acomiaden de vosaltres tres. Mascofius, Viu, Satan. I de sobte escolteu miau, i el Fèlit, leopardo de Michi, amb una armilla de cuir d'aeronau, surt entre les caixes i amb un somriure i et mira Mascofius, a tu en concret, i diu Mascofius, petit! I ve cap a tu i t'abraça. Ei, a tu et trobava a faltar. Pensava que no tornaries mai, cabró. Home, per què no hauria de tornar? No ho sé, perquè porto aquí fent el manteniment i cuidar-vos el vaixell des de fa 2 mesos, quasi. He estat fent el manteniment dels solcacels. Els maxtagots han de volar, no? I toca el cas de la nau que hi ha allà al costat d'on us han deixat, que té un cap d'ànec restaurat. I et diu... El vostre vaixell ja està com nou. Està preparat per tot el que vingui. Potser sí que haurem de volar. I de sobte... Moltes gràcies. A tu, bueno, necessitareu algú que us acompanyi, no? I al final, algú de vosaltres sap portar això. Crec que l'única que sabia no està amb vosaltres. Parles de tu? No, parlo de la Sílfide, no... Era la que va aprendre a portar els... Sí, no, et deia que si ens acompanyaves tu. Ah, sí, i no només jo, ja veuràs, mira, hi ha una altra persona que també us acompanyarà. Com lo intel·ligent que ets. Què tal, Viu, com estàs? Satan? Ets Satan, no? Sí. Sí. Això ens ho està dient en Leonardo da Vinci? Sí. Ah, vale. I... L'última vegada que el vam veure gairebé el matem. No, perquè no era aquest. I no era l'última vegada. Ja. Bé. Molt bé, nois, doncs... Què, on voleu anar? I de sobte, d'una de les portes s'obre una porta i és una criatura petita, regordeta, i diu hola, nois, què? On anem? Bueno. On? Vaig corrent i no se'l interessat. Et trobava molt a faltar. Molt bé, ha estat aquí el poble, m'ha cuidat molt bé, perquè el Fidea tothom que era un bastagot, em convidaven a tot. Veus que bé? Sí. I al sol que cels cauen les veles, es comença a sortir d'on està amarrat i les següents aventures es narraran en propers episodis. Xan. I fi de l'epíleg. I vull fer... O sigui, acabo d'adonar-me que no he deixat potser que la Guira s'acomiadi dels maxtagots. Jo també ho estava pensant. Vale. I mentre esteu marxant, el Mascofius o la Viu, per exemple, o el Satan, s'arrepengen a la barana del sol que cels i pensa en el dia que es van acomiadar de la Guira, que el que va passar va ser... Més alhora. Un bullet aquí sobre el cap. Bueno, no sé, jo ens imagino els tres, els quatre, perdó. O sigui, jo i vosaltres tres.
no sé si fent maletes o pujant als orcacels ja o no, bueno, i òbviament la Guira no es quedarà a Vindur sempre. us trobarà 100% en algun moment i us diu que us vol ajudar també en els vostres propòsits, com vosaltres l'heu ajudat a ella, i que aviat us trobarà en algun moment. I que gràcies per tot, i heu sigut una família molt important per ella a la superfície en aquestes noves aventures. I us trobarà molt a faltar. Sempre. En Mascofius salta, se li braça allò aquí sobre, saps? I mentre es posa a plorar, Sako li diu Moltíssimes gràcies, Guira, de veritat. T'he agafat moltíssim de carinyo i no sé si hagués arribat a on estic si no t'hagués conegut. Va ser la primera persona que em va ajudar. Encara me'n recordo de quan em vaig trobar allà raconadet al mig del desert. Va ser la primera persona que vaig veure jo de la superfície, així que... Patir un pocató d'aquí a Vintud. La Guira s'arrenca un tros de tela i te't dona de la roba. Jo li dic a la Guira, espero que quan esbrinis què és tot això del braç, tornis i ens ho expliquis. I tant. I espero que us passi moltes coses bones, si us plau, aneu molt cuidado, Zatan. Sí, no, sí. Aquí sóc el que va més jo. Tots esteu a punt de morir-vos sempre. Sí, això és veritat, gràcies a tu. Ara sense tu... No, ara sense tu ja no sabré què fer en aquest grup. Ja no tinc cap mena de propòsit de salvar ningú. És l'única que has mort sempre. Però bueno, serà més avorrit. Que va, mai ha sigut avorrit, Zatan. Mare de Déu. M'intentaré emportar... Em puc emportar una novella? És molt bona aquesta carn. I suposo que pel camí us puc portar, no ho sé. Que ningú Fantàstic. et vegi, Zatan, que ningú et vegi. No. T'intentaré carregar una novella el dia que marxem, doncs. Te la donen, o sigui, et diuen del pal. Ets els Magtagots, els defensors de Vindur, quantes vols? Tot un ramat. Entre una i tres. Sí, no faig. Us emporteu una novella que haureu de mantenir. Total, ara ja fa molt que no veig en Zo, que l'hauré de substituir amb algun altre animal. Què feies amb en Zod? Corten. Una mica. La Núria... Núria, no se't sent. No se t'escolta, Núria. No. Ja. No, tio. Està... Ai! Ara sí. Ara sí. Ara no. No, ara no. Ah, sí? Sí. Ara Ara sí. Sí. Soc idiota, tio. Estava com quan jugues al Counter-Strike i la gent no et contesta. És com fills de putes. No. Aviu diu... hagués donat la vida per qualsevol dels Magtagots, però va, Déu diu que possis. Me l'hagués obert, l'ha donat. Ja ho has fet més... I no per en toc. No, és I l'abraço. Oh, menys mal. I espero que t'emportis l'espasa, diu. Vale, però només perquè tu m'has dit. Espero que ja la dominis a muerte, que ja ho fas, quan ens tornem a veure. I t'abraço. Jo també l'abraço. Bueno. A reveure. Fins Que vagi aviat. bé. Molt bé. I pugeu al carruatge, els Pegasos tirant del carruatge, surten volant i tu, Guira, veus com s'allunyen i el teu pare s'acosta a tu i et diu bé, crec que ha arribat el moment de que
resolgui molts dubtes que tens i que parlem de certes coses. Anem? Sí? Estaria bé. Fi! Fes una primera persona. No. Molt bé, doncs ha estat guapo, penya, molt guai. I moltes gràcies als mecenes per fer possible aquest projecte, que ara estan sortint en pantalla. I moltes gràcies a vosaltres per aquesta campanya de comptant aquest 33 capítols. Gràcies a tu. Yeah. Gràcies. Ah, Em falta un mecenes nou que no ha actualitzat això, per la propera estarà. I veig 33 capítols. Llarga vida als maxtagots, diuen pel xat. La Gist està trista. I bueno... ja vaig fer l'escena postcrèdits final de campanya a l'altra sessió. Llavors he preparat una cosa una mica diferent, vale? Que és igual... és escoltar-li i donar la xapa, vale? Una pel·li. Aviam, no és com les altres escenes, vale? Quan les últimes espasses tornen a la beina, quan els dracs han caigut, quan la boira s'ha dissipat i les tavernes apaguen les llums, queda una pregunta flotant a l'aire. Per què expliquem aquestes històries? Podria semblar que parlem només de monstres, de bruixes, de màgia. I sí, clar, i tant que en parlem. Però no és només això. Doncs a Mirathil, els monstres poden ser durs, però al final es poden derrotar. A un drac, un roc o un escolopendre gegant els pots veure i els pots combatre. Els pots vèncer. Però què fas amb algú que no escup foc sinó ordres? Algú que no vola, sinó que seu en un tron. Algú que no et devora amb les dents, sinó amb lleis, amb propaganda, amb exèrcits. Amb por. La Sara Sack no fa por perquè hi ha llegiments, que també. Fa por perquè té el poder d'un governant i un gruix de gent que segueix les seves ordres, mentre el magnifica i idolatra sense saber la realitat fosca que hi ha al seu darrere. En Brinker no és perillós perquè sigui invisible o faci màgia, ni tan sols per ser deixeble d'Asmodeus. Ho és perquè sap massa, perquè guarda informació i té el poder de la paraula, dels contactes i, sobretot, no té cap mena d'escrúpols per fer servir aquestes habilitats que bé podria tenir també qualsevol mortal, tant a Mirathil com al món real. Quan un gran monstre entra a una ciutat perquè els governants d'aquesta no han pres les mesures adequades i han invertit en fer propaganda, en lloc de reforçar les muralles, qui és el responsable? Va ser una decisió d'algú que va calcular costos, d'algú que va decidir que protegir vides era menys rendible que protegir el poder. I si un governant de Drukatur, que ha estat triat en una suposada democràcia, decideix substituir el governant d'un altre país per un del seu agrat a canvi de quedar-se amb les pedres màgiques que produeixen energia, també recorda una mica conflictes del nostre món. Quan una ciutat del desert decideix borrar els serenites d'un mapa amb un atac de mags d'èlit contra gent amb pocs recursos per tal d'esborrar una ètnia i ocupar les seves terres amb el vistiplau de la resta del món que acusa els serenites de terroristes, simplement per tenir déus diferents i voler viure a la seva terra, tant de bo poguéssim dir que no hi ha cap similitud amb la realitat. Sí, i sé que m'estic ficant una mica polític, però és que jo he fet les bases d'aquest món i la política l'afecta directament, perquè, tot i ser fantasia medieval, hem vist tot tipus de governs a Mirathil, que van més enllà del feudalisme. Hem vist capitalistes, feixistes, socialdemòcrates, democràcies parlamentàries, de tot. I, bé, també hem vist feudalisme, però el feudalisme tampoc ens queda tan lluny, perquè encara tenim països al món que tenen rei. I encara hi ha qui provoca guerres en noms de déus que, si existissin, dubto que les aprovessin. I pot semblar pessimista, sí. Pot semblar que estic dient que aquest mal és inevitable. Però no. Perquè aquesta no és la història dels tirans, perquè ells no són els protagonistes. Són, i diguem-ho en termes de narrativa fantàstica amb la moral que ens ocupa, els dolents de la història, els malvats. I sí, heu vist a Sara Sack, que de vegades fa coses que cap humà faria, no? Tortures, canibalisme, coses pitjors, coses que semblen molt de ciència-ficció. Costa imaginar que al món real algú amb tant poder faria aquestes coses horribles d'amagat. Però tots sabem el que diu la llista d'Epstein. Però de nou, això no és la seva història, sinó d'aquells qui van defensar Vindur quan tot estava perdut, dels que van travessar mars, deserts i ruïnes sense promesa de glòria, dels que van dubtar, van caure, van fer errors, van pactar amb qui no haurien, i tot i així van continuar.
Tant a Miracil com aquí fora sempre hi ha algú lluitant. I mentre hi hagi algú lluitant, el món no està perdut. Davant de sistemes injustos, de reis, governs o déus, sempre pot aparèixer una colla d'ànimes tossudes que diu no. I els aventurers són això. No són herois perfectes, no són sants. Són gent que estima, gent que s'equivoca, gent que té por. Però que no accepta que el món sigui només com els poderosos diuen. I si avui Miracil és una mica millor que quan vam començar, no és per màgia. És per vosaltres, per cada decisió presa, per cada vegada que heu de triar protegir en lloc de dominar. Perquè en un món on pots triar ser malvat, egoista i destructor, heu triat creure i defensar allò que heu considerat just. I al principi d'aquesta història us vaig dir que no sabia què anaven a ser els mags de gots, si herois, malvats o una altra cosa. I tot hagués estat bé. Però al final crec que hem aprofundit tant en cadascun d'ells que són una cosa més complexa que no es pot etiquetar. Amb inseguretats, decisions qüestionables, canvis d'opinió, desacord entre vosaltres. Jo també a vegades he portat dilemes morals que no hi havia una decisió correcta, perquè a Miracil no tot és blanc i negre. I no hi ha decisions purament correctes a vegades. Però al final els mags de gots són un grup d'aventurers disposats a ser els defensors de Vindur. I de cara al món ja sou herois. I aquesta campanya acaba, però els mags de gots tornaran en algun moment, perquè encara queden moltes aventures per viure, molts conflictes per resoldre, i els dolents no descansen. I ara sí, fi. Buah! Increïble! Estic a punt de plorar! Joder! Joder, que bonic! Aprofitaré i diré, un llibre et fa més poderós, 2 et fa més savi. Alguna... Molt bé, nois, doncs... Hòstia. Això ha estat tot? Què tal? Buah, espectacular. Home, aquest final és massa èpic. Joder. Home, encara ens hem portat més sorpreses de les que m'esperava jo, tio. Joder. I l'Hora ens ha acompanyat també, que això ha estat molt bé. No podia faltar. Ai, sí. Que bo. Joder, Ha tingut una mica de 2020 vibes. Com va començar. Clar. Fèiem tot online. Uah, sí. Sí. No, tot aquest text el vaig escriure quan vaig estar 5 hores a la sala d'espera d'urgències, perquè no m'atenien. I vaig agafar el mòbil i vaig començar a escriure. Joder, Ai. però estàs bé? No, sí, no, era una tonteria, per això no m'atenien. O sigui... Sí, no volia efecte dramàtic. Bueno, pues farem una raid, vale? Moltes gràcies als que esteu aquí veient-nos. Us faré una raid a Tirant-lo Dau, que estan jugant a rol en català. I res, tot això estarà al YouTube aviat. Us estimem a tots, gràcies a tots per veure'ns i gràcies a vosaltres, mags de gots, per fer que això hagi sigut. Gràcies, Gràcies, El millor, sí. Ets el millor. Adéu! Adéu.